En el lloc 15, la ciutat de Rubí, amb 78.192 habitants. En el lloc 14, la ciutat de Sant Boi del Llobregat, amb 78.549. En el lloc 13, la ciutat de Cornellà del Llobregat, amb 89.300 habitants. En el lloc 12, la ciutat de Sant Cugat del Vallès, amb 94.012 habitants. En el lloc 11, la ciutat de Girona, amb 101.932 habitants. En el lloc 10, la ciutat de Reus, amb 106.084 habitants. En el lloc 9, la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, amb 119.289 habitants. En el lloc 8, la ciutat de Mataró, amb 129.120 habitants. En el lloc 7, la ciutat de Tarragona, amb 135.436 habitants. En el lloc 6, la ciutat de Lleida, amb 140.080 habitants. En el lloc 5, la ciutat de Sabadell, amb 216.204 habitants. En el lloc 4, la ciutat de Badalona, amb 223.006 habitants. En el lloc 3, la ciutat de Terrassa, amb 223.011 habitants. En el lloc 2, la ciutat d'Hospitalet del Llobregat, amb 264.657 habitants. En el lloc 1, la ciutat de Barcelona, amb 1.636.732 habitants.